La creació d'un servei d'acompanyament per a joves exclosos dels programes d'atenció social és una de les principals propostes presentades per les comissions tècniques constituïdes pel Consell Territorial de Salut del Camp de Tarragona. Durant l'últim any, unes 800 persones repartides en 23 comissions arreu del territori català han treballat i buscat solucions a temes i problemàtiques vinculades a la salut pública. Al Camp de Tarragona, tres comissions formades per representants del món acadèmic, entitats socials i col·legis professionals han presentat els seus projectes. A banda del servei d'acompanyament per a joves, un recull d'experiències saludables que redueixen els desequilibris entre món rural i urbà, o un fòrum consultiu d'oci a la ciutat de Tarragona són les altres propostes aprovades pel Consell de Salut, que ara voldrà implementar-les. Ara les haurem d'operativitzar i plantejar noves actuacions que en principi sortirien a la llum en la propera plenària del Consell, que segurament serà cap a finals de primavera. La idea és, després de les properes municipals, iniciar el que en diem la tercera fase. La tercera fase és això mateix realitzat a nivell d'ajuntaments.